Ara jugarem al rellotge. Com es juga al rellotge? Jo us explico. Farem dos grups. Val? Farem dos grups. Un grup estarà amb una rotllana. I els que estan amb aquesta rotllana s'estan passant una pilota. Fent passes el més ràpid possible. Val? Al moment que aquesta rotllana comença a fer passes amb la pilota, l'altre grup, que està col·locat en una filera, comença a córrer. Un dels participants fa la volta i toca la mà del segon, fent relleus. Mentrestant, els que estan amb la rotllana no paren de fer passes. Quan tots els que estan en filera acaben de córrer, els de la rotllana paren. Imagineu-vos que els de la rotllana han fet 100 passes. Val? I després hem de canviar. Els que estaven en filera passen a la rotllana per intentar fer més passes dels que han fet els altres. Bueno, ara ho veureu. És molt més fàcil explicant, és molt més fàcil veient-ho que no explicant. Canvi d'orientació. Vale? Com es juga la guspira i els bombers? Farem dos equips. Val? La meitat d'un equip estarà col·locat pel mig camp amb aros. Jo marcaré un terreny i hi haurà la meitat de l'equip estarà dintre d'un aro. Ara agafarem un aro. Bueno, ara agafarem un aro. És igual, és igual, és igual. Agafarem. Jo em col·locaré dintre un aro i tot el meu equip es col·locarà per aquest mig camp amb aros. Vale? Els que estan a dintre dels aros són els bombers. Els bombers sempre han de tenir un peu dintre l'aro. No el poden treure mai de l'aro. Aquests bombers tindran una pilota. Una pilota. Val? És dir, els bombers estarem a dintre d'un aro amb una pilota. Mig equip. Val? Us situeu aquí mig camp, tots amb uns aros. Us col·locareu com vulgueu. Les guspires hauran de passar. Cada guspira entrarà dintre el terreny dels bombers d'un embut. És a dir, imagineu-se, aquí hi ha l'equip de bombers i aquí hi ha la filera de guspires. Quan jo dic ja, entra una guspira i s'ha de moure. Durant 10 segons, per dintre del terreny dels bombers, sense que els bombers el toquin. Val? Els bombers s'han d'anar a passar la pilota intentant eliminar la guspira. Sí? Vale? Quan jo dic fora, aquella persona està salvada i entra una altra. 10 segons a dintre sense que el toquin. Sí? Quan acaba el joc, veurem aquests bombers quanta gent ha eliminat. Després ho farem al dia. Sí? Us queda clar? Us queda clar el joc? Com que s'ha volgut ja? Entra dins! Entra dins! Ràpid! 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 Rà